El govern proposa com a solució definitiva a tots els problemes de l'aigua ampliar dessalinitzadores. Una ment brillant fa molt de temps va dir: si el mar conté el 97% de l'aigua del planeta i podem utilitzar-la, serem rics d'aquest recurs per sempre. La idea és força bona, el problema és que per separar la sal de l'aigua només hi ha dues maneres, amb alternatives que no s'han tingut en compte. Evaporar l'aigua per tornar-la a condensar i recollir el líquid, un procés que requereix una gran font de calor. La segona, l'osmosi inversa, que resumint molt, es tracta de contravenir la natura i revertir el procés d'osmosi. Empenya l'aigua perquè passi per uns filtres i es decanti. És el mètode que utilitzen el 99% de les instal·lacions del món. Però quin és el problema? La gran quantitat d'energia que demana. A Catalunya hi ha dues dessaladores, la del Prat, del 2009, amb capacitat per produir 60 hectòmetres cúbics d'aigua ja potable dessalada a l'any, i la creada el 2002, a la Tordera, amb potencial per dessalar 20 hectòmetres cúbics. Sols aquestes, que volen una potència de 3 kWh al metre cúbic, necessiten cada any 240 kWh per dur a terme aquest procés. Energia que ve de la xarxa elèctrica, que en més de la meitat parteix dels combustibles fòssils, com el carbó o el gas natural. Resultat, la producció d'aigua dessalada a Catalunya emet 26.400 tones de diòxid de carboni cada any, fet que equival a cremar 11,5 milions de litres de benzina. I no és tot, la producció pretén duplicar-se, ampliant la planta a la Tordera i construint-ne una de nova a la riba del riu Foix, al municipi de Cubelles. Solució? Més aviat, continuació d'un sistema que concep l'aigua com a recurs productiu, perquè és clar que si n'hi ha més, es gasta més, i així la roda no s'atura. Voleu saber de quines altres maneres el govern fuig de canviar el model? Ens podeu deixar el correu al formulari d'aquí sota. No t'atracarem ni et cobrarem, sols t'enviarem, si així ho desitges, les conclusions de la investigació que estem fent. A poc anem comprovant que en temes de sequera, potser tot no és culpa nostra.